Kròtec d'Òtretam a Nuxe, presó minera. Primera part. Una història de Sleipna Soroksalm. Capítol 2. Aquell vespre, en tornar dels túnels, un cop dins la sala que els servia de dormitori, Kròtec va observar amb deteniment els seus companys, sense excepció bípers com ell, procedents de diversos planetes pels aspectes i proveïts d'un cri sota l'orella dreta, l'enginy que els permetia comunicar-se entre ells i amb els carcellers, entre ells i qualsevol entitat proveïda d'aquell microaparell. Es tractava del comunicador residual interplanetari, significat de les sigles, un enginy obligatori per tot aquell que es movia entre diferents orbitals. Ell el duia des que era un xaval, quan havia acompanyat el seu pare a missions comercials. D'allò feia molt de temps, tant que semblava, en recordar-ho, que es referia a un altre home. La jornada va ser curta però esgotadora. Va agrair de treure's la granota de treball. Mig despullat, es va seure al llit que li havien assignat i va fer un recompte de subjectes a la sala. En va comptar 190. Es va fixar que al costat de la porta d'accés a les galeries s'hi aplegava un grup de 6 persones al voltant d'un home, amb la cara i mig cap cremats, que assenyalava en la seva direcció. 3 dels individus, entre ells el desfigurat, els va identificar com a terranis, uns subjectes d'uns 6 peus d'alçada, esquàlids i descolorits, amb tofes de cabells esclarissats i ulls sortits. Mostraven un somriure burleta, sense deixar de guaitar-lo. En temia el motiu. Es repetia una escena que ja havia viscut en totes les presons on havia estat. Sempre hi havia algú altre que dominava la situació i se sentia amenaçat davant qualsevol foraster. La seva corpulència i la ferocitat del seu rostre, clapat de cicatrius i taques, més d'un cop havia estat l'objectiu que calia sotmetre per demostrar a tothom qui manava. Tenia la impressió que allà no seria diferent. Assegut al catre, immers en cabòries, va sentir una veu enrogallada que cridava la seva atenció. Una criatura escanyolida que li arribava encara no a l'estómac, que vestia amb una túnica curta, li assenyalava l'enorme carro metàl·lic que empenyia amb força. Aquella mena de prestatgeria sobre rodes carregava safates amb diferents cavitats on unes minges, no pas d'aparença exquisida i de difícil identificació, s'hi amuntegaven. Kròtec en va agafar una i també un recipient ple d'aigua. Va seguir durant uns segons aquell subjecte que recorria sense pressa primer una filera de llits, després l'altra per permetre'n la recollida de les racions i tornava a fer el recorregut per recollir les safates. Kròtec tenia gana, sempre en tenia. Havia estat treballant de valent des que havia arribat i no hi havia cap menjar prou fastigós que no pogués engolir per alimentar-se. Va tractar d'endevinar la composició d'aquells pretesos aliments i va desistir. Empassar-s'ho tot havia estat la seva estratègia de supervivència i li havia funcionat. Al cap d'una estona, l'home,
es va decidir a considerar-lo com a tal, va tornar a passar pels catres per recollir les safates, buides gairebé totes. Ell se'l va mirar. Li semblava escarransit i poc escaient per un lloc com aquell. Tenia aspecte de peix rebullit. La pell semblava prima en excés, blanquinosa, quasi blava, sense cabell, orelles minces i ulls sortits mancats de celles o pestanyes. No sabia d'on venia, però estava segur que no era víper. No havia vist mai ningú amb aquell físic. «Qui ets? Què hi fas aquí?», va preguntar amb veu poderosa com una galerna, una parla que imposava temor. «Soc Tixell, ensumo les galeries i m'ocupo de subministrar aliments i beguda als presoners, aquí a la sala i a la mina». No va entendre ben bé de què li parlava aquell ésser malgilbat. El va veure allunyar-se, empenyent un llarg carro, més alt que ell, on s'hi apilaven safates i gerres. Cròtec es va estirar al jaç i va resseguir la sala. Devia tenir uns 25 peus d'alçada i disposava d'una filera de petites lluernes quadrangulars, a tocar de la coberta, que deixaven entrar la llum marcida de l'exterior, d'un rogenc pansit la diürna i d'un roig enfosquit als vespres. A diferents punts del sostre, inabastables fins i tot per a ell, podia distingir uns ulls mecànics de vigilància que resseguien els moviments dels reus. Les portes que manaven a l'exterior es controlaven des de fora, com havia observat en entrar i sortir del recinte. Li seria complicat, si no impossible, fugir d'allà, però no deixaria d'intentar-ho. Al llarg de la seva vida, entre un treball i l'altre, s'havia evadit de 6 institucions, algunes de les quals considerades inviolables, entre les grans presons de l'entorn utretà. Aquí potser hauria d'emprar una nova estratègia, perquè no li resultaria fàcil eludir els guàrdies i, menys encara, sobreviure en el desert sense un bon pla de suport. La seva mirada es va fixar en els escaires de la gran sala. Hi havia uns apartats amagats darrere unes parets de poc més de 4 peus d'altura que dissimulaven els urinaris, però no evitaven la ferum que empudegava tota l'estança. A l'agressió olfactiva de les deposicions calia afegir la manca d'higiene personal, que era nul·la. Els presoners només tenien una mena de dipòsit d'aigua que s'omplia, sense netejar-lo, per rentar-se el que ho volia, i no eren tots, en tornar de les galeries, i res més. En aquella situació, la sentor de podridura i agror col·laborava a ferir els sentits dels condemnats. Per un moment, Cròtec va enyorar la primera reclusió, quan encara era molt jove, en una granja agrícola entre boscos i rius, on podia dormir a l'exterior ensumant la verdor dels camps acabats de regar i on s'havia d'expulsar els insectes que volien alimentar-se de la seva sang, sense aconseguir-ho. No es reconeixia perdent-se en aquells records i ho va justificar pel cansament i el fàstic. Els homes estaven esgotats i podia percebre roncs i flatulències enmig de renecs i comentaris que no arribava a entendre. Tampoc no hi parava esment. Ell també estava rebentat i, tot i que no podia dormir des de feia anys, com a conseqüència de tractar-lo amb teràpies convulsives per apaivagar la seva agressivitat, un descans tranquil sempre l'ajudava a recuperar forces. Abandonat el repòs, li venien imatges de la darrera nit a Anchior, quan un dels vigilants,
amb qui havia tingut un enfrontament al matí, i no era el primer, es va apropar a ell quan creia que dormia per matar-lo. N'estava segur. Tot va succeir molt de pressa i les conseqüències el van portar a Nuxe. El guàrdia va resultar mort i 2 companys seus ferits de gravetat. Ara reconeixia que no s'hauria d'haver deixat provocar, però ja era tard. Els llums s'havien esmorteït i tothom semblava exhaust, però va sentir una remor a la sala que es dirigia cap a ell. Tenia l'oïda prou fina, ensinistrada en els captiveris obligats, com per copsar una aproximació cautelosa. Va escoltar amb atenció. Un xiu-xiueig i el soroll d'un objecte volador el van fer reaccionar amb prou celeritat per veure alguna cosa que li havien llançat i havia anat a parar als peus del catre. Semblava un sac amb un animal dins perquè es removia inquiet. Abans no pogués deslligar-lo per veure'n el contingut, la il·luminació de la sala es va recuperar. Tenia l'home de la cara cremada palplantat als peus del llit i 2 individus amb posat de pocs amics flanquejant-lo. Els altres companys de dormitori somreien i miraven en la seva direcció sense abandonar els seus llocs de descans, de seguretat. Les bromades als nouvinguts eren del més corrent en aquelles institucions. Els presos s'avorrien i buscaven distraccions per trencar el tedi de les rutines imposades, que en ocasions els carcellers permetien, però a ell no li agradava que el fessin servir de ninot. Era cert que aquells cretins no sabien amb qui es ficaven. Es va seure al jaç i va prendre el sac. En deslliurar-ne el contingut, va veure l'homenet que servia el menjar, amb una mordassa que li impedia de parlar, les cames encongides i les mans lligades. El va alliberar i d'una llambregada li va recórrer el petit cos. El va interrogar. «Què passa aquí? Què és aquest joc? Et podia haver mort d'un sol cop!» Recuperat l'alè, un fil de veu va sorgir d'aquell caganiu que s'estirava per desentumir els membres. «És el que pretenien?» La sorpresa es va reflectir en les endurides faccions de Cròtec. «Per què no ho fan ells? Sembla que els agrada turmentar-te!» L'homenet, un cop dret, es guardà Cròtec i gairebé amb un somriure s'explicà. «Perquè els matarien. Els vigilants veuen i senten tot el que passa a la sala. Ens vigilen sempre. I ara es riuen de la situació. Els presos poden jugar amb mi i no els hi diuen res, però si m'infligeixen un mal irreparable o em maten, estan llestos. Soc un ensumador i, malgrat ser un presoner, tinc certs privilegis. Per això et provoquen, perquè t'emprenyis amb mi i em matis. Així es lliuraran d'ambdós d'una passada. Et tenen por?» Cròtec es va redreçar i va mirar els 3 homes per mormolar una sentència. «Fan bé!» Aquella asserció era més una amenaça que no pas una confirmació. Cròtec va restar amb un mutisme que no presagiava res de bo. Es va alçar mentre empenyia l'homenet cap al capçal del seu jaç i es dirigia a l'individu a la cara cremada, assenyalant el servidor dels menjars. «Ara és meu!» La veu del socarrat va aplanar la sala. «Torna mal! És la meva joguina!» Cròtec se'ls va mirar. Tenien el somriure dels idiotes quan creuen que realitzen una gran proesa. Va sentir com el més pinxo llançava l'ordre. «Ara!» Cròtec es va aixecar d'una revolada. Va colpejar amb el cantell de la mà el coll del primer atacant. La nou va sonar com una closca esberlada i va caure estès. Es va regirar d'immediat
i es va encarar amb l'home que se li havia acostat pel darrere. Amb un cop de peu entre les cames, va desfermar en ell un esgarip de dolor que indicava la força de l'impacte. El subjecte va anar a parar més enllà del llit al costat del seu. Llavors es va adreçar al paio del rostre desfigurat, que s'havia limitat a mirar l'escena com un beneit, però que en veure els resultats de l'assalt es disposava a marxar i el va engrapar per la gola. L'individu, enlairat a un pam del terra, espernegava com un animaló malferit en cerca de l'aire que se li negava. Cròtec se'l va acostar, gairebé a tocar de boca. «Vols viure?» La pregunta anava carregada d'intenció i propòsit. El socarrat gairebé no podia expressar-se, però l'afirmació, malgrat enrogallada, va ser clara. «Sí, és teu!» Havia quedat tot entès. No era el primer cop que li calia deixar establertes les posicions. Anava a jeure's quan va sentir l'homenet que s'estava dret, arrambat a la paret. «Gràcies. Puc dormir sota el teu llit? Fa molt de temps que no reposo tranquil. Avui no crec que em destorbin més». La llambregada que li va adreçar revelava la curiositat per aquella petició. No va respondre, però li va indicar d'acomodar-se travessat al capçal del jaç, com si fos una corona. «Però quan dormis t'incomodaré i t'estic agraït per defensar-me». No volia agraïment ni responsabilitats, però es va avenir a protegir aquella menudalla que el guaitava amb ulls humits. «Jo no dormo mai. Jau i oblida't del socarrat. No et molestarà més. Em dic Cròtec. No recordo el teu nom». «Abans em deia Titsei. Ara sóc el 41 15 2 barra 1100 100. Què volen dir aquests números?» «El primer m'identifica com a orgànic, ictini, mascle complet i assassí sense reinserció possible. El segon diu que sóc un exemplar original, sense hibridacions robòtiques o modificacions genètiques». «Així doncs, jo...» «Tu ets un orgànic, vípar, mascle complet i assassí. Tampoc no tens modificació de cap mena en la teva naturalesa original, per ara». Aquella afirmació va interessar Cròtec, que parlava ajagut al llit i sense mirar l'interlocutor. «Què vol dir, per ara?» Amb Titsei dret al seu costat, va escoltar la descripció d'aquella identificació. «Els colossals, com tu, si tenen algun accident, els reciclen perquè sou resistents i valuosos per a l'empresa. I, fins i tot, de vegades, segons el vostre comportament, podeu arribar a convertir-vos en guardians interiors dels presos. Si això passa, el vostre codi de reconeixement canvia». Cròtec va assentir. Havia rebut una informació valuosa. Va empènyer Titsei perquè s'acomodés al capçal del llit, com si fos un coixí d'ornament. Després de tot, el catre no era tan dolent. En alguns llocs havia de jeure a terra perquè el mobiliari estava destrossat per hostes anteriors o el trencava ell per inconsistent. Aquest estava sencer i no li penjaven els peus. Mirava el sostre que cobria la sala com si volgués fulminar-lo, quan va observar uns paios que no havia sentit entrar, com retiraven l'home que ell havia mort. Estava segur que aquella situació es repetia sovint en un indret inhòspit com la claveguera on es trobava. Després va baixar la intensitat de la llum
i el cansament va rendir els cossos. Les nits se li feien llargues sense dormir, però aquella era diferent. Tenia el menut Titsei ajagut al seu jaç, talment com un coixí, o fins i tot com un gos. Sentia la feble respiració sobre l'orella i la fredor que emanava d'aquell cos insubstancial, en els ulls del qual no hi havia vist paüra o recel. Heu escoltat el capítol 2 de la primera part de Nuxe, presó minera, protagonitzada per Krotek d'Otretam. Un relat d'Slengna Soroksalp.